Bon dilluns, acabem de sortir, que anem a portar un paquet de 20 i ara, mi amor, per aquí, ja ho sé. I ara quan arriba aniré a fer l'entreno de gluti, perquè avui me toca gluti. Després, a les 8, tenim la primera classe de boxeig, que el Roger també ve. Ma germà fa molt temps que hi va i li encanta. Mi gozo en un pozo. Arribat a casa el Roger, pobre, no s'acaba de trobar gaire bé, li he enganxat el constipat i estava estapadet amb una manteta. Li he dit, escolta, queda't, perquè si te forces te baixaran les defenses i és que encara és pitjor. Tenia moltes ganes d'anar a boxeig, però bueno, fan dilluns, dimecres i divendres, i doncs segurament ja anirem divendres per la tarda. Però bueno, a fer el cardio, amb ànims, al final s'ha de ser flexible, t'has de saber adaptar a les situacions. Tenia moltes ganes, però no passa res, anirem divendres ens espera un dia molt mogut i dissabte també, així que tindreu moltes coses. Bon dimarts! No sé què ha passat avui, però m'encanta com m'ha quedat el pèl. I mira que acabo d'entrenar. Bueno, en fi, no m'enrotllo. Acabo de fer l'entreno d'ombrito, que m'encanta, és el meu preferit, i a més el Roger me l'ha fet perfectíssim. Una setmana molt caòtica, amb moltes coses, però el bo és que al tindré tantes coses durant el dia m'estic organitzant superbé, sorprenentment. Era un dels propòsits i s'està complint. Diferente. Sabes amar. Y ya sabéis que amar es muy importante. Yo amo antes su Bon dijous! Juro que l'únic que m'agrada d'aquesta època és que pots decorar la casa de Nadal, perquè aquí el fred ve de cop, bueno, ja veieu, estic gelada, però no passa res. D'aquí poquet ja ficarem decoració de Nadal, que em fa molta il·lusió, i ho gravaré tot. Jo és que necessito sol a la meva vida per ser feliç. Està molt bona, es nota tot. Nota el pesto, la ceba, una miqueta així sense molestar. El problema és que la massa d'hojaldre és tan fina que es desfà i menja super ràpid. Però ha quedat super bo, és molt suau. M'agrada molt que es noti el pesto. I el formatge li dona un toc espectacular. Hòstia, fa el game. Si és algun veí. Bon divendres! Avui sí que sí, sembla que anirem a provar boxeig. Ja he fet el que és l'entreno de gluti i ara vaig a casa, estic passejant a l'Arcane i vaig a casa amb el Roger. Anirem segurament a fer un cafè o alguna en algun lloc de preentreno i ja pel segon entreno del dia a veure qui tal va. I els soparàs que ens hem preparat. Ara ens ho partirem tot. Bon dia. Són les 7:30. És molt aviat. I molt deixat. Desayunito y cafecito. Que és bonic, eh? Lista! Cap a Barcelona! Encara no he explicat el que farem, bueno, sorpresa, que deu-vos durant el vídeo i ho veureu. Así, hype. Es que retención de audiencia. Jo no sé per què se m'escapa tot, se m'escapen els regals de Nadal, se m'escapa tot a mi. Uau! Represente la cua. A país donos fent cua. Bon diumenge! Va ser el primer cop en molt de temps, ui, quins pèls, que dormo fins les 10 del matí. O sigui, no us feu a la idea de quan temps feia que això no passava, és que tinc aquí el bitxito. Està com una cabreta. Estic molt contenta.
No podia esperar ficar per lo menos el jersei. A l'Arcane li agrada. De veritat és que m'encanta el Grinch, m'encanta... Oh, aquesta pel·lícula. Cada Nadal la miro i aquest Nadal la tornaré a mirar i m'havia de ficar el jersei. És que m'agrada moltíssim. I quan fiqueu els pantalons ja... És que l'havia d'estrenar. M'he fet llet vegetal amb cacau desgrassat perquè me venia moltíssim de gust. Me fico a editar el vídeo per pujar-lo perquè ja faig tard, perdó. I resum, us volia fer tema boxeig. M'agrada molt, però és que sóc super descoordinada, però no em vull donar per vençuda, no vull pensar que sóc incapaç d'aprendre, així que continuaré anant-hi. El que em passava és que ens van ensenyar com lo bàsic i llavors un moviment com a que has de rotar el cos i al ser un patró similar a la pose, a la front pose de bikini, me sortia treure el gluti cap en fora. Però bueno, és pràctica. I després tema Barcelona, vam anar al podcast de Buscat de la Vida. La veritat és que, bueno, una mica, no sé, anava com amb les expectatives molt altes i jo crec que també va ser la persona que van portar el convidat com a que no tenia ganes d'explicar moltes coses, tampoc era molt carismàtic i llavors se me va quedar una miqueta fluix, però bueno, per lo menos vam fer alguna cosa fora de lo habitual, vam sortir de la rutina, vam anar a Barcelona i vam passar tot el dia per allà i poqueta cosa més, el que ha anat bé en aquests dies. Ja després d'això el vídeo que em fico a editar i us el penjo, així que sí, tinc molt mal de panxa. Jo crec que és que m'ha de vindre la regla, la meva regla, després de moltíssims anys. Ara no porto gens de controlat quan m'ha de vindre, quan m'ha de durar, ni res. I llavors segurament fan un vídeo explicant-vos què tal, un cop hagi passat el primer mes, una miqueta què tal això de deixar les pastilles de la primera regla, etc. Però bueno, no m'enrotllo més. Moltes gràcies per acompanyar-me, per estar sempre en viu pels missatges que em deixeu i ens veiem al pròxim.